Ante la duda, raps. Raps. Què passa, bravers? Aquí estem a dalt a la muntanya perquè avui farem algo especial per a vosaltres. Sí, avui farem un mar i muntanya. Per exemple, agafem la barra del pa, es talla, sobretot amb el ganivet de pa, se talla, s'obre bé, així, vale? S'obre i s'agafa el producte del mar que a cadascú li agradi, vale? Per exemple, a mi m'agrada l'atún, no et dic la marca, però és bona, vale? Llavors, si et queda coses així, com ara el pa aquest, no passa res. Això, si ho deixem aquí, s'ho menjarà algun gos, vale? Llavors, tenim el pa i li posem lo consistent. En aquest cas, és algo del mar, per això és aquest vídeo de mar i muntanya. Llavors li posarem atún. Un cop tenim l'atún posat, vale? S'ha d'escampar molt bé l'atún, perquè si no, no té la mateixa consistència en cada mosc. I no és el mateix mossegar un tros on no hi ha atún, on només hi ha pan, o mossegar un lloc on hi ha un munt d'atún. Vale. Doncs no res. Això és el plat de la muntanya d'avui. Si us cau alguna cosa, es pot menjar, vale? I així és l'entrepà, vale? Vinc més cap a la càmera, s'ho ensenyo. Qualité de la bratolée, vale? Qualité de la bratolée i no res. Fins ara que ens veurem a la platja a fer l'entrepà de muntanyer. Tornem a estar aquí, estem a Cambrils, al lloc de platja, perquè aquest vídeo se tracta de mar i muntanya, doncs ara ja toca estar al mar. Doncs no res, estem aquí continuant el nostre entrepà de mar i muntanya, estem tallant el pa. Com abans, el pa s'ha d'obrir molt bé, molt bé. Vale? Pues el pa, si ja el tenim ben obert, com ara aquest, doncs hem de posar la muntanya. La muntanya d'avui serà jamón salat de jabugo ibérico supermuntanya, això. No ensenyem la marca perquè no cal, però és boníssim, vale? Llavors s'agafa el jamón jabugo ibérico 510J. Cuidado amb el plàstic, que és molt contaminant. Si sobra alguna cosa, perquè sempre se t'enganxa el plàstic, s'ha de menjar. Està boníssim aquest jamón jabugo de la muntanya. Pues es posa un altre i com veieu que sempre sobra. S'ha de menjar tot, sempre. Mira, veieu, això, el que sobra, s'ha de menjar. I sobretot, l'última s'ha de posar bé, amb amor. I no res. Per avui, això ha estat tot. Aquí us ensenyo el meu entrepà, vale? El meu entrepà de muntanya. El del mar està boníssim. Bueno, ha estat boníssim. Aquest també estarà boníssim. I me'n vaig perquè si no... Ah, sí, no oblideu, doneu-li like. Si voleu més vídeos d'aquests, doneu-li a la campanera Kiki i si no estàs subscrit, doncs no sé què t'esperes, perquè a partir d'ara ja vindran vídeos bons. Fins després. Adiós!